Hi, porta Maribel Albalat, bon dia i gràcies per ser els matins de TV3. Hola, bon dia. Abans de res, agrair-li enormement que ens pugui atendre, expressar-li el nostre condol per totes les víctimes que veïns, veïnes del municipi fins ara s'han registrat i, evidentment, els ànims i la força que els hi puguem transmetre. Quina és la situació, alcaldessa, avui a Paiporta, que ja és el que es coneix com la zona zero d'aquesta tragèdia a València? No els puc escoltar, ni que puc transmitir-los el meu sentiment. Ara mateix podeu veure darrere mi el barranc i la devastació de Paiporta. Paiporta és un municipi de 29.000 habitants. El barranc creua i parteix el poble i ahir, quan el dimarts es va desbordar més de 3 metres i va... Paiporta és un poble també molt pla i va arribar a tots els domicilis, a totes les plantes baixes, ha arrasat en tots els negocis, no hi ha parc automobilístic. Estem en una situació absolutament apocalíptica. Alcaldessa, no sé si em pot escoltar, perquè em deia que evidentment la situació és molt complicada a nivell també de comunicacions. M'escolta, alcaldessa? Sí. Val. Li preguntava justament, més enllà de donar-li el condol, com estava la situació. Ens ha fet una descripció del que està passant. L'objectiu per avui, que és el sisè dia, quin és? Quines són les feines principals? Quin és el front on estan posant el màxim d'energia? Ara mateix la prioritat sempre ha sigut les víctimes. Fa dos dies encara van rescatar una persona viva i la segona és la detecció dels cadàvers i l'alçament dels cossos. Això és una prioritat per respecte a les víctimes i quan es troben un cadàver han de fer-ho amb la jutgessa i com toca. La nostra primera prioritat després serà recuperar l'aigua i l'electricitat en els domicilis. L'aigua ja està arribant cada vegada amb més potència. L'electricitat no està arribant a tots els domicilis. Estem aconseguint, també treballant en les xarxes de comunicació per a poder restablir la telefonia mòbil i l'internet. Continuem treballant en aquest tema. I la població ara mateixa està abastida d'aigua i de medicaments i d'aliments, encara que tota l'ajuda que vinga l'agraïm moltíssim. Alcaldessa, no puc deixar de preguntar-li pel que va passar ahir a Paiporta amb la visita de les autoritats. Va ser un error aquesta visita dels Reis, del president del govern espanyol, del president Mazón? Vostè, abans, com a alcaldessa del municipi, els hi havia aconsellat alguna cosa? Els hi havia dit que no vinguessin perquè la indignació és màxima? Jo no els vaig dir ni que vinguessin ni que no vinguessin, van ser ells els que em van dir que volien vindre. Jo sí que els vaig advertir que la gent estava molt enfadada, perquè havien passat ja 5 dies i hi ha carrers on encara no ha entrat ni una màquina i un dia, dos, tres, però 5 dies la gent ja se trobava molt desemparada. Jo vaig avisar que la gent estava molt nerviosa, el que no m'esperava és aquest nivell de violència, perquè la violència no se pot justificar en cap cas. Alcaldessa, vostè com a màxima autoritat al municipi tenia identificat que grups d'extrema... Un moment. Sí. Dani, per favor. Esther. Diguem. Alcaldessa, no li vull robar més temps, però només una qüestió. Vostè era conscient que ajudant a les persones afectades, als veïns de Paiporta, hi havia grups vinculats a l'extrema dreta organitzats en els dies posteriors als aiguats? Crec que he escoltat que si n'hi havia voluntaris, no? Sí. Sí, han vingut colles de voluntaris. És que a tot el món li agraïm moltíssim la seva col·laboració. És cert que al principi la quantitat de voluntaris que vingueren no deixaven que treballaren la maquinària pesada. Ara el que necessitem és que les colles estiguin organitzades, que vinguin a l'Ajuntament i es direm on han d'anar i els vehicles... Necessitem que deixin treballar als vehicles de maquinària lleugera i pesada. Alcaldessa, entre aquests voluntaris, vostè tenia identificats o sabia si hi havia grups d'extrema dreta que estaven ajudant els veïns i veïnes? Sí que hi ha. Sí que hi ha. I farà alguna cosa? No la puc escoltar.
No, li preguntava a l'alcaldessa si farà alguna cosa a Paiporta. Certament hi ha dos regidors, ara ho estàvem explicant, de Vox. Deia si farà alguna cosa al respecte després del que va passar ahir. La corporació de Paiporta, tots estan inclosos en el sistema d'organització. Estem en contacte amb tots, estan col·laborant, cada un és del seu lloc de treball. Jo no vaig ara mateix a buscar ni buscar responsables ni apartar a ningú. Tota ajuda que vinga és bona, tot el que pugui col·laborar és necessari i tota la corporació de Paiporta està treballant de valent i està al meu costat per alçar Paiporta. Som un no. Maribel Albalat, alcaldessa de Paiporta, moltíssimes gràcies i el que li deia al principi, el condol per totes les víctimes i gràcies.